Aquesta és una exposició d'actualitat i és una exposició pel gran públic, encara que no ho sembli, encara que estigui basada en el pensament d'un filòsof grec del segle IV abans de Crist, Diògenes de Sinop, el pare del cinisme, dels cínics, i que sigui també doncs, una exposició d'art contemporani. Tots hem sentit a parlar de la síndrome de Diògenes, no? D'aquesta malaltia, que en realitat és una malaltia social, no? Que consisteix en aquesta obsessió compulsiva per acumular objectes, no? Que tenen algunes persones, normalment persones que se senten molt soles i amenaçades, no? En la societat actual. I a mi em va crear l'atenció doncs, que en llegir, no? Els textos originals de Diògenes, doncs, veia que no només no es relacionaven o no tenien relació directa amb el que avui anomenem la síndrome de Diògenes, sinó que al contrari, que el que preconitzava Diògenes era la renúncia als excessos de les riqueses materials. Era una renúncia radical, una renúncia política que servia de camí per alliberar l'individu, per retrobar una humanitat autèntica. Hi ha una continuïtat, hi ha una genealogia, diguem-ne, en l'art pobre, en el que convencionalment anomenem art pobre a Catalunya. És a dir, hi ha un interès particular per aquesta, no una estètica a la pobresa, però sí, diguem-ne, una pràctica i una ètica, no?, del treball amb l'objecte mínim i al mateix temps una crítica als estaments de poder. Això ho expliquem a través de quatre àmbits, no? El primer es titula Contra el valor. A Contra el valor veiem artistes que reflexen aquesta idea de Diògenes del rebuig dels diners i del poder simbòlic. Una obra característica, per exemple, seria aquesta d'Ignasi Avellí, el paper moneda, que ens mostra una mena de monocroms abstractes realitzats amb paper moneda, amb bitllets reals triturats, no? És a dir, hi ha una agressió i una transformació amb element, diguem-ne, d'artesania, no?, i de creació d'aquest element simbòlic que és el diner, no? Però també podem veure, doncs, per exemple, l'obra de la Mar Arza, L'Avenç, en la qual ella transforma els diners en poesia, no?, en invertir els diners procedents d'una subvenció per producció artística en un compte corrent d'un banc i escriure, no?, el seu text poètic en el camp de registre, no?, dels diferents ingressos. No? O l'obra de Rubén Verdú, el Pigeon Shit, no?, és a dir, la caca de colom, no?, que és una mena de confeti per decorar les estàtues dels poderosos. El següent àmbit és l'elogi de la pobresa. L'elogi de la pobresa com una pobresa política, és a dir, com una forma de renúncia no mística, sinó de renúncia doncs, quasi econòmica, no?, el malbaratament, no?, el despilfarro, no?, l'accés, no?, i com trobar el valor estètic, el valor líric i poètic a partir dels objectes més pobres. No? El segon àmbit s'anomena l'objecte primer, vestigis de l'acumulació. No? I aquí reflectim aquesta necessitat, aquest exemple que ens dona Diògenes de la renúncia a l'objecte necessari, no? És a dir, la recerca de l'objecte fonamental, mínim, i al mateix temps el seu contrari, és a dir, aquesta compulsió obsessiva per l'acumulació com una mena de desviació malaltissa, no?, de la nostra societat de consum. I finalment tenim un àmbit que titulem el solitari cosmopolita, que es refereix en bona part a la figura mateixa de l'artista contemporani. No? L'artista contemporani que és solitari perquè és a la visible i invisible, com Diògenes. Diògenes fa bogeries i de tant en tant crida l'atenció, però la resta del temps ningú el veu. O algun artista. Passa desapercebut, excepte quan algú doncs, es veu frapat, no?, per aquell comportament extravagant. I també veiem diverses obres que fan mofa o fan crítica de, diguem-ne, l'organització política estatal, diguem-ne, doncs de la Terra, no?, del territori que habitem els homes, i en contraposició, diguem-ne, suggereixen la possibilitat de l'habitacle mínim, la casa del nòmada, o fins i tot hi ha aquesta peça meravellosa del Rubén Verdú que ens mostra Swallow, o Swallow en anglès és oreneta, però també vol dir empassar, no?, i que és un niu d'oreneta fet pel mateix artista amb la boca, no?, i que ens
parla d'aquesta necessitat de retornar, diguem-la, a la naturalesa i aquesta necessitat de l'habitatge mínim com a refugi, no?, que ens dona entitat i llibertat.